vull comentar que la direcció del petit espectacle que us hem ofert l'ha portat en Pere Cabaret. Que està per allà. Està per allà, Pere. A tots ells, al Joan, al Jordi, a la Joana, al Pol i al Guillem, i gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Estic contenta que us hagi agradat. Gràcies.